Següent lloc té la paraula, en nom del subgrup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, el diputat senyor Santi Rodríguez. Gràcies, president, vicepresident, consellers i conselleres, per posicionar-nos sobre el decret llei del govern que em sembla que va d'un suplement de crèdit per fer front a obligacions, sobretot en relació als treballadors. Permetin-me que els recordi una frase del president, una de les poques sensates, ja els hi he dit alguna altra vegada, que va pronunciar el passat mes d'agost. En qualsevol país democràtic, si no s'aproven els pressupostos, els governs dimiteixen. Això era a principis d'agost. Pocs dies després, el vicepresident deia no patiu, perquè no serà necessari que el president dimiteixi perquè s'aprovaran els pressupostos. Doncs estem al mes d'abril. Ni els pressupostos s'han aprovat en el govern, ja no li dic en el Parlament, ni els pressupostos s'han aprovat en el govern, ni el president ha dimitit. És a dir, que es contradiuen vostès mateixos en molt poc temps de marge. Diuen, això que no hi hagin pressupostos és una cosa que pot passar, acostuma a passar, i de fet ha passat. I efectivament vostè ha posat l'exemple d'Espanya. El govern d'Espanya tampoc ha aprovat els pressupostos, no. Però hi ha eleccions, que és el que fan els països democràtics, que quan un govern no és capaç d'aprovar els pressupostos, que és la principal llei de qualsevol govern, dimiteixen i convoquen eleccions. Però això tampoc ho han fet. I per tant ens porten avui aquest decret per suplementar el crèdit dels pressupostos del 2017, perquè aquesta és l'altra qüestió, és el segon exercici sense pressupostos, i poder fer front a totes les obligacions que s'han anat comprometent o que ens han vingut compromeses efectivament per lleis de l'Estat. Escolti'm, a mi no em fa cap recança que l'Estat ens obligui a pujar els treballadors públics uns determinats percentatges perquè és el que es pacti amb els treballadors, cap ni una. Ni em queixaré, vostès es queixen a l'exposició de motius del mateix decret. O perquè el Parlament els obliga a fer coses i vostès les contemplen. O perquè tenen vagues i han d'adquirir compromisos per resoldre situacions que han estat injustes durant molt de temps i ho fan amb aquest suplement de crèdit. I és precisament per això que nosaltres no arribarem al nivell de responsabilitat del Partit Socialista. No els donarem suport en aquest decret, però tampoc no ens hi oposarem. Ara bé, home, prenguin nota de l'exemple que ja que vostès presenten aquest decret per donar compliment a acords que pren el Parlament, llegeixin-se tots els acords del Parlament. Fa poques setmanes n'hi va haver un que simplement els deia, i no necessiten cap mena de majoria, suposo, simplement els deia que el govern aprovés els pressupostos. El govern. Per poder-los veure en el Parlament. I suposo que en el si del govern deuen tindre majoria suficient com per poder aprovar els pressupostos i portar-los en el Parlament. Però la setmana passada també dèiem alguna cosa en el Parlament i sembla que no se'ns escolta en el Parlament o se'ns escolta pel que els interessa i el que no els interessa no s'escolta. La setmana passada també els deien, escolti'm, si no són capaços d'aprovar pressupostos, tenen dues possibilitats, o qüestió de confiança o eleccions. Dimiteixin i eleccions, que és precisament el mateix que deia el president Torra referint-se a un país democràtic. I així ens trobem, Per aprovar aquest decret hi ha recursos suficients. Recordar que és un decret que preveu un suplement de crèdit de 813 milions, 814 milions d'euros i tal. Hi ha recursos suficients? Sí, estem en condicions de dir que hi ha recursos suficients. I això ho podem dir fonamentalment per dos motius. Primera, el govern de la Generalitat ha sanejat els comptes, sí, però amb transparència, no. Saben per què han sanejat els comptes? Ho saben perfectament, no ho diran, no ho reconeixeran, però ho saben perfectament perquè els comptes de la Generalitat han millorat els darrers anys. Perquè ni el 2013, ni el 2016, ni el 2018 hi ha hagut pressupostos. Perquè no hi ha hagut pressupostos. Sí?
Conseller, sí, no hi ha hagut pressupostos, no han pogut incrementar les despeses, però en canvi sí que han incrementat els ingressos, perquè els ingressos han continuat venint. Però, a més, els ingressos s'han incrementat, i aquí ve el segon motiu, gràcies a que, sobretot a Espanya, hi va haver un govern que va fer reformes i va poder fer créixer l'economia, que és el que al final aporta els ingressos. Per tant, vostès poden aprovar aquest decret i portar-lo a convalidació en aquest Parlament gràcies a aquests dos motius, i fonamentalment a la millora de l'economia, a la que, per cert, vostès no hi contribueixen positivament. Gràcies, president. Gràcies, diputat.